Per descompondre un nombre en factors primers, primer hem de recordar el concepte de nombre primer. Són aquells nombres que només tenen dos divisors, el número 1 i ell mateix. Són, per exemple, el 2, el 3, el 5, el 7, l'11, el 13. Anem a veure amb un exemple. Agafem el número 12. Posarem una ratlla vertical i primerament començarem per el primer, amb el 2. Com que és un nombre parell, 12 és divisible per 2 i la divisió ens dona 6. 6 torna a ser parell, és divisible per 2. La divisió ens dona 3. Ara ja no és parell, podem dividir per el següent, el número 3. 3 entre 3, 1. Per tant, podem dir que 12 és igual a 2 al quadrat. A la descomposició ens apareixen dos dosos i multiplicat per 3 només tenim un 3. És a dir, 12 és igual a 2 al quadrat per 3. Si agafem el número 150, veiem que és un nombre parell, per tant és divisible per 2. Fem la divisió, 150 dividit entre 2, agafem els dos primers dígits i tenim 2 per 7, 14. Ens en falta un per arribar a 15. Baixem el 0 i ara tenim 2 per 5, 10, és a dir, el residu 0. Per tant, el quocient de la divisió és 75 i el posem en el seu lloc. 75 no és parell, per tant no és divisible per 2. Però en canvi, veiem que si sumem els dígits, 7 més 5 ens dona 12, que és el criteri de divisibilitat del número 3. Com que 12 és de la taula del 3, 75, per tant, és divisible per 3. Dividirem 75 entre 3 i el resultat 25 el col·locarem al seu lloc. Ara, 25 no és divisible ni per 2 ni per 3, però sí que ho és per al següent nombre primer, per 5. 25 entre 5, 5. I és un nombre primer, el dividim per ell mateix i ens dona 1. Per tant, podem dir que 150 és igual a 2, només tenim un 2 a la descomposició, per 3 només n'hi ha un, i per 5 al quadrat, de 5 en tenim 2. És a dir, 150 és igual a 2 per 3 per 5 al quadrat. I el tercer exemple, agafem un número més gran, el 3150, un nombre parell. Per tant, també és divisible per 2. Fem la divisió a part, tenim 3150 entre 2. Primer tenim 2 per 1 és 2, per arribar a 3 ens en falta 1. Baixem el següent, l'1, i ara tenim 2 per 5, 10, per arribar a 11 ens en falta 1. Baixem el següent, el 5. Ara tenim 2 per 7, 14, ens en falta 1 per arribar a 15. I baixem, finalment, el 0. I tenim 2 per 5, 10, i ens queda el residu 0. Per tant, la divisió de 3150 entre 2 és el nombre 1575, i el col·loquem en el seu lloc. Aquest nombre ja no és parell, no és divisible per 2. Però, en canvi, si sumem els dígits, veurem que 1 més 5, 6, 6 més 7, 13, 13 i 5, 18, que és de la taula del 3. Per tant, és divisible entre 3. Si fem la divisió, veuríem que ens dona 525. Aquest nombre, veiem que, si sumem els dígits, 5 més 2, 7, 7 i 5, 12, segueix sent de la taula del 3 la suma dels dígits. Per tant, podem tornar a dividir per 3. Si fem la divisió, ens donaria 175. Ara ja no és divisible per 3, però sí que ho és per 5. Recordem el criteri de divisibilitat del 5, els que acaben en 0 o 5. Dividim entre 5 i ens donarà 35. 35 és un nombre també divisible per 5. Tornem a fer la divisió i ens donarà 7. Ara ja és un nombre primer, dividim per ell mateix i ens dona 1. Per tant, podem dir que 3150 és igual a 2, només ens apareix una vegada, per 3 al quadrat tenim 2 tresos, per 5 al quadrat en tenim també 2 de 5, i finalment
per 7 només n'apareix una vegada. És a dir, el 3.150 és igual a 2 per 3 al quadrat, per 5 al quadrat i per 7.